És difícil acabar-te al Berguedà. Sempre hi ha aquell raconet, aquella bauma o aquella part de la història que encara no has descobert. I si hi ha una zona que té història per explicar, aquesta és el Baix Berguedà. Ha vist créixer una societat i l'ha canviat. Si t'hi fixes bé, veuràs com la natura, l'arquitectura i la gastronomia es moren de ganes d'explicar-t'ho. Hi ha llocs que són esplèndids, que tenen una llum i una presència especial. Tant és si plou, com si ha nevat, o si fa un sol de justícia. Sempre estan radiants. I un d'aquests llocs és el monestir de Viver i Serrateix. Els monestirs són llocs sagrats, respectats. El que no sé si és pel que hi ha fora o pel que hi ha dins. Mireu quines vistes. A les lleres del riu Llobregat hi han passat moltes coses, s'hi han viscut moltes vides. Les colònies tèxtils van ser més que una indústria, van ser una manera de viure i d'entendre la vida, i sobretot l'espurna per canviar-la. Les turbines empenyien l'aigua amb la mateixa força que les dones passaven el fus per filar les teles. Què hi fa vostè aquí? És que m'he perdut, no sé on sóc. Ja ve la senyora. Ai, vinga. Passi, amaguem-nos. Però on hem d'anar? Vine, segueix-me. Però això és una paret. Segueix-me. No, vine. Aquí dins tens la sensació que et parlen les parets, que tenen moltes coses a explicar, però moltes més a mantenir en secret. Hola, Maria. Hem vingut aquí a veure el que feu. Què vol dir l'escairador? Què feu aquí a l'escairador? A l'escairador escairem. I escairador vol dir moltes coses per nosaltres. L'escairador és un ofici, una persona que era moliner, però que només es dedicava a pelar el gra. I una mica és el que hem fet aquí a l'escairador. Preservar, recuperar aquest antic ofici i partim de cultivar els nostres propis cereals. En aquest cas, doncs, fent varietats antigues, tradicionals, que no s'han modificat genèticament, ni millorat, hibridat. Fem el cultiu, fem el cicle sencer. El cultivem, són cicles llargs, els recol·lectem majoritàriament a mà, i un cop tenim ja les espigues així com les veiem ara aquí seques, ja és el moment en què les esgranem, que tenim el gra esgranat, i després és quan entrem al molí i allà dintre, doncs, el treballem per fer-lo un gra sencer, per menjar-nos com el coneixem aquí a la comarca, no? Amb aquesta escudella o amb altres receptes, però amb gra sencer. I després també en podem fer altres productes com la sèmola, que també se'n pot conèixer com a polenta, i farines.
quina és la diferència entre aquesta varietat o potser la que més coneixem així més groga? Tenim moltes diferències. La principal, aquesta que dius, el color, però també morfològicament. Si ens hi fixem, és una espiga molt grossa, els grans també són grans, són rodons, i un cop hem fet aquesta diferenciació visual, després també ja ens podem ficar més a nivell sensorial. El sabor és molt diferent, té un gust més suau. A nivell de poder-lo treballar, aquesta varietat és una varietat que és dura i que serveix per cuinar-lo un gra sencer. I això aquí s'ha fet sempre, aquí a la comarca? O heu sigut vosaltres que ho heu tornat a imposar? No. Està documentat que al segle XVIII aquí ja es menjava blat de moro escairat. Per tant, a tots els molins hi havia això, el molí fariner i el molí escairador. I una mica el que hem fet aquí és preservar, recuperar, perquè a la comarca hi ha unes desenes de molins... Escairadors? Sí, però estaven en desús. O sigui, gent gran que encara l'havien fet funcionar o que l'engegaven molt puntualment, però ja era això, la generació dels nostres pares, dels nostres avis, i l'ofici pràcticament ja estava desaparegut. Maria, aquest plat de moro, a part de l'escudella, no? Els que som d'aquí, pensem en l'escudella, en aquest plat d'hivern de la Puríssima, de la Fira de Gironella, però on el podem posar? Podem posar més plats a casa nostra amb certa facilitat? Hem de pensar que és un cereal, i per tant és un producte que el podem fer aquí, però com si fos una cosa exòtica, perquè no hi estem acostumats a consumir-lo. Però no cal que anem a buscar quinoa a milers de quilòmetres a l'altra punta del planeta. En aquest cas estem parlant d'un blat de moro, un blat de moro que no porta gluten, que el podem això introduir no només amb aquella escudella que nosaltres al nostre imaginari és una escudella d'hivern, contundent, que hi afegim porc. El podem menjar a l'estiu amb una amanida, ens el podem menjar amb verdures. Vull dir, és un bàsic, un cereal sense gluten de proximitat. És el que deies, no? Que a més a més ho hem d'aprofitar perquè és de proximitat, perquè no, ens hem acostumat, no, a veure aquests noms tan estranys i no mirem d'on venen, ni el temps que tarden a venir, ni el que costen que ens arribin al plat a casa. Per tant, això que és d'aquí, a casa nostra, ho podem afegir de manera molt més fàcil perquè ho tenim a tocar. I tot això significa un estalvi energètic enorme. Totalment. Sí, sí. Clar, ho hem d'agafar com una oportunitat de tindre una cosa nova, una novetat, un producte com exòtic, però que és això, quilòmetre zero. Hola, Maria Àngels. Hola, Gemma. Què estàs fent? A veure, què feu aquí a Casa Vella? Aquí fem conserves vegetals i, sobretot, avui et tocarà treballar fort. Ah, he vingut a treballar? Sí, jo pensava sí, que venia a provar-ho, a veure si m'agradava. No. Què he de fer? Aquí tothom treballa. D'acord. Mira, avui farem vinagreta de nyàmeres. Les laminarem amb el robot, eh? A veure, això ho heu fet amb un robot, les heu tallat així ben primetes. Sí, sí, sí. I llavors què hem de fer? Val. Llavors, les posarem al pot, omples el pot. Amb una esgarrapada. Però, diguéssim, no a poc a poc. No, no. Tu en pots fer una altra, llavors mirem quin queda millor. Vale. Molt bé. Una guindilleta. Això és per donar-li el piquent? Sí, sí. Amb una n'hi ha prou, no? Aquí una miqueta, sí. Sí, bueno. Depèn de qui li agradi. Per mi amb dues estaria perfecte, però... Ah, perfecte. Bueno, farem amb una. No ens passem. Ara, aquí tenim la mesura. Vinagre de poma. Això és com... Això és la mesura. Això és la mesura. Exacte. Això és vinagre, perdona? De poma. Així, ple? Sí, cap dintre. Sense por. I ara una de salsa de soja. I ara acabes de romplir amb oli d'oliva. Ah, tot ple. Tot ple, fins dalt, a poc a poc. Fins dalt de tot, a mitja boca. A veure. Ara agafes la tapa i tapes el cor. I això ho feu un a un, diguéssim. Un a un. O sigui que mira... Ara això tinc tota aquesta feina per mi? Les nyàmeres les vas a laminar i cap dintre el pot. I tu no m'ajudes? No, no, jo ja he treballat al matí. Ah, d'acord, doncs vaig continuar. Doncs apa. A veure, som-hi. Això no era el que estava... Jo pensava que venia aquí a menjar, venia a provar... I ara aquí m'han deixat sola, diguéssim. Espero fer-ho bé, si no després. Aquí m'han deixat i ara vaig a laminar-ne més. Això no sé, no m'ho ha explicat gaire, vaig a intentar-ho.
Què, Gemma? M'has deixat, una mica sola. Ara he anat a laminar, també me n'he sortit. Molt bé. Però quants n'he de fer? Mira, necessitem uns 200. Carai, havia d'haver pensat que m'havia de quedar aquí uns quants dies. Sí, sí, sí. No. Quants en feu amb 200? Tot el matí. Ja ho tindré fent. Ja ho tindré fent. D'acord. Vaig fent. Ho faig bé? Sí, perfecte. Aquí et deixo, tornaré d'aquí unes 3 minutes. D'acord. Sí, això no m'ho havien dit, eh? No sé. Espero que després pugui provar-ho, pugui menjar-ho, pugui fer-ho tot. A veure si després diran que no serveixen. 200. Continuo. Què tal, Gemma? No em porto 200, però bueno, déu-n'hi-do. Sí. I pels que no ho hem provat mai, com es menja? Amb què es menja? Mira. Com ho podem posar a la nostra cuina? Mira, pots agafar les làmines, posar-les en una amanida i amb el mateix suc amaneixes l'amanida. També ho pots posar damunt d'una torradeta. Té molt ferro, té inulina, va bé per la gent que té sucre, o sigui que és molt complet. És perfecte. I ara els restaurants així... Ho han introduït a la seva cuina. Ho han introduït a la seva cuina. I nosaltres, com que ja ho teníem al nostre hort, doncs, quan vam començar... És una manera de recuperar, no?, aquelles coses que abans potser no es feien servir, que s'han perdut entre el camí, i ara les tornem a incorporar. Sí. Podem provar-ho? Sí. Vinga, va. Va. No, com ho he de fer, això? A veure. Mira, sí. Agafa un escuradents. Sí. I... Obres el pot. Mires de punxar-la. Era... Era difícil, no? No sé si me'n sortiré, eh? I ara cap dins. I ara cap dins. És bo, eh? És bo. Sempre és tan cruixent o d'aquí uns dies serà menys cruixent? No, serà menys cruixent. D'acord. És molt bo, Aquest és perquè encara... Aquest l'acabo de fer jo. Sí. Hauries de donar-me el vistiplau. Home, jo crec que si has seguit les instruccions... D'acord. Ha d'estar perfecte. Doncs aquests me'l puc endur a casa? Sí. Amb el que has treballat... Amb el que he treballat em mereixo almenys junt. El que passa que abans d'això... No s'ha acabat? No. Ara falta etiquetar. D'acord, doncs l'etiqueta. Ara posaràs l'etiqueta. A totes? Sí, a totes. És que ho vull fer molt bé perquè aquest me l'enduré. Perfecte. Mira, ja marxo. M'ha fet treballar molt la teva germana, però m'he endut aquest. Aquest me'l mereixo. Sí, Gemma, m'ho crec que t'ha fet treballar, eh? I te'l mereixes. Deixa'm per això abans de marxar que t'ensenyi tota la gamma. No hauré de treballar més? No. D'acord. Va, a veure, què més feu aquí a casa vella? Mira, fem productes amb bolets varis, com les galetes de cep, per exemple. Del Berguedà. Del Berguedà. Exacte, producte de proximitat. Sí, el risotto de ceps o confitura de cep i ceba, gamma de bolets. Llavors fem una gamma de cremes de verdures, ecològiques totes elles i molt curioses. Mira, per exemple, crema de carxofa i ortiga. Ostres, carxofa. Molt depurativa i varietats així una mica curioses, pèsols de menta i etcètera. Fem una gamma de marmelades, marmelada de fruits del bosc, que també lliga amb els bolets, per exemple. I llavors fem productes del Berguedà, com la vinagreta de nyàmeres que has fet tu, el pèsol negre, també cuit, molt típic del Berguedà, a punt per menjar, i l'escudella de blat de moros cairat amb tot el seu caldet, o sigui, ja ha fet el caldo... A punt per menjar. A punt per menjar. Perfecte per cuinines com jo. Sí. Van directes allà. Perfecte, per arribar a casa, escalfar i oblidar-te de cuinar. Perfecte. I això és la gamma de productes que tenim nosaltres. Doncs moltes gràcies, m'enduc aquest. Sí, i, sens dubte, tots aquests productes els haurem de provar tots. S'han de provar. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Gemma, que has treballat molt. Ei, nois, mira què he trobat. Això brilla. Què és això? Què és aquest soroll? Ostres, va de dret. Què és això? Quina cosa, d'on ha sortit? Sembla una caixa. Un poble sense història no és un poble. És només un conjunt de cases. El Baix Berguedà té uns colors i unes llums que el fan especial. És una barreja perfecta entre la fi de la Catalunya central i el principi del Pirineu. I aquesta barreja no només salta a la vista, també es nota al plat. Estic al·lucinant amb la bona connexió que teniu al segle XIII. Qui parla? Des d'on ens parla?
Quina connexió? Què diu? Què feu en el vostre temps lliure, si no teniu ni Netflix ni YouTube? Què ha dit? Netflix? Netflix? Què és temps lliure? Què és no això? Sé. Temps lliure? No ho sé. Vosaltres sabeu? Nosaltres durant el dia el que fem bàsicament és resar. Cuida del bestiar, cuida de les armes, cuida de la casa i sobretot preparar-nos per la guerra. Perquè mai se sap quan pot arribar. Quin és el plat que no falta als vostres àpats? Mengem de tot, sense abusos i sense quantitats grans, però de tot. I tenim només un dia de quaresma, que és el divendres. I la carn només 3 dies a la setmana. Això,